El meu desert sempre és meu desert. Ses flots són margelides. Un sol en blanc, deses oceans. Ses algues són marines. Tancam els ulls, imaginam fusta i silenci totals. Espai obert, fins i tot el cel. Són platges infinites. Els aliments més primordials, falta i defecte brutals. Ses coses no són fàcils per ningú. Dins d'aquest iglú tan descongelat, tanta longitud.